L'acte institucional de lectura del manifest del Dia de la Dona ha plegat davant la porta de l'Ajuntament de Tarragona representants dels sindicats UGT i Comissions Obreres, entre altres col·lectius vinculats a la lluita feminista. Han acompanyat els representants polítics dels diferents partits en presència al consistori tarragoní, excepte Vox. Aquests han estat els encarregats de donar lectura al manifest reivindicatiu. Ho han fet acompanyats de dues treballadores de l'Ajuntament i també de dues de les tres dones tarragonines que enguany han estat homenatjades pel Consell de Dones amb l'edició d'un punt de llibre en què glossen la seva trajectòria. L'acte l'ha tancat l'alcalde Rubén Viñuales, que ha reivindicat el paper que també tenen els homes en la defensa dels drets de les dones i per avançar cap a una societat amb valors més feministes.